L'educació és un dels pilars on es sustenta el futur de la ciutat i una de les nostres principals prioritats. Però, com es treballa per l'èxit educatiu a Viladecans? I encara més, com hem arribat fins aquí? L'any 2014 vam aprovar el Pla Local per la Millora de l'Èxit Educatiu, un projecte de ciutat amb una màxima molt clara: portar l'educació més enllà dels centres i crear nous hàbits d'accés al coneixement. Per això, la idea d'educar en comunitat ha estat essencial des del principi, implicant agents de tota mena al municipi per remar a favor dels mateixos objectius. Millorar la taxa d'èxit educatiu, garantir la igualtat d'oportunitats en l'accés a l'educació, prioritzar la innovació en l'educació i treballar conjuntament per la cohesió social. Tot i que l'Ajuntament no té les competències educatives, el pla compta amb l'aval de la Generalitat de Catalunya. De fet, totes dues institucions han col·laborat intensament els darrers anys pel seu desenvolupament, compartint els recursos i la responsabilitat de la seva elaboració. Tot això ha facilitat la creació d'una xarxa estable de suport a la comunitat educativa, participada dels serveis municipals i agents del món associatiu, cultural, social, empresarial i esportiu de la ciutat. A més, tots ells han treballat amb un pla d'acció de 5 eixos estratègics, consistents en l'aplicació dels principis d'equitat, innovació educativa, orientació, implicació i participació de les famílies i enfortiment dels ecosistemes educatius locals. Per dur a terme la implantació d'aquest pla, ens hem servit d'eines ja existents, com el projecte educatiu de cada centre i la programació general i memòria anuals. A l'inici del curs, l'Ajuntament facilita un llistat de propostes educatives perquè cada centre les afegeixi als seus recursos, i els centres, alhora, es comprometen a informar les famílies a la seva planificació de les activitats proposades i afegides. A l'acabar, l'equip directiu del centre presenta a la memòria els resultats de la planificació i execució dels compromisos presos. Viladecans per l'èxit educatiu és una eina de transformació, canvi i per donar les mateixes oportunitats a tothom. La col·laboració i la implicació dels centres és essencial en el seu desenvolupament, de la mateixa manera que ho són les famílies i les associacions, les entitats i les empreses. A Viladecans, som educació.